El Centre Cultural La Beneficència acull aquests dies la 24a edició de Biodeal, un congrés d'àmbit nacional que congrega a diputacions, cabildos i consells insulars per a tractar assumptes relacionats amb la xarxa de vies i obres de l'administració local. I són carreteres que unen hospitales, los pueblos, los centros de salud. Son carreteras que mucha gente dice que son las carreteras secundarias, pero que nosotros consideramos que son las carreteras más importantes, porque de verdad sí que esas carreteras están al servicio de las personas. En este context, el president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, ha defensat l'aposta de la corporació per la conservació i el manteniment de les carreteres de la xarxa provincial. Un esforç inversor amb l'objectiu d'incrementar la seguretat viària. Això a poc ha anat donant els seus fruits i això és un poc el que també celebrem, perquè el que ha permès aquesta inversió, el que ha permès aquest canvi de paradigma ha sigut reduir el número d'accidents que s'han produït aquest any 2017 a la xarxa de carreteres i el que encara és més important, reduir el número de persones que han perdut la vida. Les mesures que estem posant en marxa des de la Diputació. Quiero recordar que desde que empezamos en la nueva Diputación hicimos la decisión firme y rotunda de acabar con las obras faraónicas y apostar claramente por las obras que vayan a solucionar tramos de concentración de accidentes, puntos negros, tramos conflictivos que mejoren la seguridad vial. Esta política de Junts Llargues permetrà a la Diputació defensar el seu model de carreteres com a eix vertebrador del territori i d'igualtat d'oportunitats al llarg de tot el Congrés, que romandrà en la ciutat de València fins al pròxim dijous.